El celler Bajenc Gavadal ha donat a conèixer aquest dimarts el primer vi que ha elaborat en una tina al mig de la vinya, tal i com es feia a finals del segle XIX. Un acte que ha comptat amb la presència del sommelier del millor restaurant del món, Josep Roca, a més del director general de l'Incavi, Jordi Bord, i del president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve, a més de diferents personalitats del món de la restauració i l'enologia. La comarca del Bages compta amb un element de pedra seca únic al món, les tines al mig de la vinya, on des dels segles del XVI al XIX els pagesos començaven a elaborar el vi. Hi havia tanta vinya al Bages que no eren a temps d'arribar a la masia i el vi se'ls feia malbé si el carretejaven. Només els termes municipals de Mura, Talamanca i Rocafort es conserven més d'un centenar d'aquestes tines. Ara el celler Abadal n'ha recuperat una al Mas Arboset de Rocafort i comença a recuperar una antiga vinya de més de 70 anys de les varietats Somoll, Pancera, Punxó Fort, Garnatxot i d'altres. Amb tots aquests elements han tornat a fer vi en la única tina existent a la zona que es manté al vell mig de la vinya. Tal com el fèiem abans, avui hi ha noves tècniques que segurament algunes coses les faríem diferent, però abans no eren gens tontos i ho feien molt bé. I aquesta tina té unes condicions per a l'elaboració molt bones i segur que obtindrem un bon vi. Encara que obtindre aquest bon vi, diguéssim, no és la finalitat final de tot això. Hi ha molt més que tot això, no? Perquè un bon vi també el podríem fer en altres llocs, no? Però fer-ho aquí, fer-ho en el mateix lloc, fer-ho en el paisatge, segur que aquest vi també sortirà impregnat de tots aquests valors d'abans, d'antiguitats, de paisatge, no? Que el faran també singular i segur que expressarà coses que altres no expressen i, per tant, segur que també serà un bon vi. Recuperar antigues maneres, aprofitar la seva saviesa popular, són valors que cal respectar per al sommelier del celler de Can Roca. Cal tenir consciència del respecte als avantpassats, aprofitar tot allò que és saviesa, i probablement el que a vegades representa coneixement a vegades està passat per sobre del que hi havia abans, no? I aquesta saviesa popular, aquest fer de pagès amb consciència, més que amb ciència, cal tenir-li molt de respecte i a partir d'avui crec que aquí al Bages hi ha un punt endavant, un pas endavant, que hem d'agrair en aquest cas a la família del Valentí. Tot i la importància arquitectònica i turística de les tines, molts dels presents les desconeixien, malgrat ja fa anys que la Diputació de Barcelona va començar a recuperar-les. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i Serra de l'Ubac. S'ha fet una gran feina amb tot el tema dels parcs naturals i de la singularitat de cada un, i de fet el recuperar les tines doncs, és una feina importantíssima i que jo crec que tindrà molta transcendència. Els assistents han pogut tastar el raïm fermentat, del que se n'han fet tres extraccions. De la maceració curta n'han obtingut un resultat molt suau, de la llarga uns vins extrems, més semblants als antics. A tots els presents els ha agradat més el que només ha estat 15 dies dins la tina.